Doncs tornem a Puigneu, a la comarca de les Garrigues. Hi ha una de les explotacions ramaderes afectades pel possible tancament de les plantes de cogeneració de purins. La Begoña Grijelmo és justament allà i ara ens feia notar que la planta ja estava parada. Jo et preguntava què passarà quan tanquin. Clar, ara estan parades en senyal de protesta. En el moment, Begoña, en què aquestes plantes puguin arribar a tancar, tenim un problema greu de purins. Sí, de fet, bon dia, Helena. No se sap molt bé què passarà. S'espera que la situació de possible col·lapse arribi en 3 o 4 mesos, perquè encara tenen capacitat la majoria de ramaders per emmagatzemar els seus purins en basses que havien fet amb anys anteriors. Nosaltres us parlem, com us dèiem, des de Puiggròs, a la granja de l'Eduard Cau. Aquest pagès té una granja on hi ha unes 1.000 truges, que juntament amb la descendència, amb el bestiar que tenen d'engreix i d'alletament, faria uns 15.000 caps de porc. Als 6 mesos de vida, aquestes bèsties se porten a l'escorxador, amb la qual ells arriben a enviar a l'escorxador uns 30.000 porcs l'any. A pocs metres d'aquí, com us explicaven, hi ha la planta de reciclatge de purins Tracjusa, on fins fa unes setmanes ells podien portar les dejeccions dels seus animals, que no podia fer servir directament sobre el terra, perquè recordem que el que passa en comarques com aquesta, com a les Garrigues, és que la concentració de porcs és molt gran i només poden abocar una part dels purins al terra. L'altra part l'han de reciclar perquè, si no, contaminarien els aqüífers i els pous. Ara ja fa 15 dies que aquesta planta no funciona, que ja no fa copi d'excedents de purins, i el que està fent l'Eduard, el propietari d'aquesta finca, és emmagatzemar-los en unes basses que tenen una capacitat limitada. Però ens explicava que aquestes basses li poden aguantar això, uns 3 o 4 mesos aproximadament, però després haurien de buscar una altra solució. Bon dia, Eduard. Bon dia. Tu ens deies que quina capacitat tenen aquestes basses? En total, entre les diferents que tenim, uns 6 o 7.000 metres cúbics. I quant de temps creus que podeu aguantar així? Són 3, 4 mesos. Què esteu fent per aguantar com més millor? Bé, home, si com van parlar les plantes haguessin estat buides, tindríem 5 o 6 mesos de capacitat, però, esclar, això ningú mos va avisar que es pararia i les basses no estaven buides. Ara tenim un mes perquè s'està fent ara la fertilització del panís, per sembrar el blat de moro, i durant un mes i mig podem aplicar-la a la terra, però després ja no hi ha conreus i la veritat és que no sabem pas què en farem. Ens explicaves que vosaltres genereu 24.000 tones de purins l'any. D'aquestes tones, quanta part va al terra i quina part aneu a reciclar? Bueno, com a global, aproximadament el 30-40% lo portàvem a les plantes, no?, per secar i treure'l de la zona amb molta densitat, i la resta s'aplica com a adob als conreus que tenim aquí. Per tant, si no es troba una solució aviat perquè les plantes de cogeneració de residus es posin en marxa de nou, quina solució veieu? Hauríeu de reduir bestiar? Podríeu assolir les despeses que representaria per vosaltres haver de pagar aquests metres cúbics amb un preu molt superior als que pagueu ara? A veure, jo sóc optimista i confio que el sentit comú acabarà apareixent, no?, i que això no tanqui, no? Si això, la proposta actual acabés sent definitiva, a curt plaç en realitat no hi ha solució. A un any vista no tenim manera de gestionar això de forma sostenible. Més endavant, esclar, es pot començar a treballar per buscar sistemes per gestionar els tractaments, el que sigui, però a curt plaç no n'hi ha tractaments. I a llarg plaç sí que n'hi ha, de fet hi ha tecnologia per solucionar-ho. El problema també és que sigui econòmicament sostenible, no? Perquè estem en un sector que té molt poc marge i incrementar els costos un 2 o 3% te pot deixar sense competitivitat, pot deixar que la transportació no sigui viable. Segons s'ha informat aquests dies, vosaltres pagueu el metro cúbic de reciclatge de purí o de recuperació del purí aproximadament a 2-3 euros. Això representaria que això es multiplicaria per... Sí, ara mateix el cost que estem assumint en aquesta zona són uns 2 euros per tonelada. I, esclar, si tanquen les plantes, home, s'han de buscar solucions. Però jo crec que solucions per menys de 6 o 7 euros per tonelada no n'hi ha. És que això suposaria triplicar els costos. Jo enguany, l'any passat, ja ens va costar 48.000 euros, el tractament dels purins actuals, però això seria cap a 150.000. Jo crec que la meva explotació, si assumir aquest increment de costs, és probable que no sigui viable. De fet, des del departament s'ha parlat que el metre cúbic de purí podria arribar a costar als pagesos fins a 50 euros. Durant aquests dies, com sabeu, hi ha protestes a diferents punts de Catalunya i també d'Espanya per demanar que aquestes plantes es tornin a recuperar, tornin a poder-se obrir. I, de fet, us podem explicar que aquest matí mateix, a la subdelegació del govern de Lleida, una representació dels pagesos de Catalunya i el mateix gerent de la planta Tracjusa de cogeneració de residus que tenim aquí al costat han anat a veure la subdelegada del govern per
lliurar-li un document on demanen mesures urgents per reprendre l'activitat d'aquestes plantes perquè, segons diuen, el col·lapse podria arribar això en molt pocs mesos. En 3 o 4 mesos ja no sabríem ni què fer. Els ramaders ni les plantes podrien continuar fent les tasques de manteniment que estan fent fins ara. En 3 o 4 mesos, gràcies, Begoña Grigelmo, des de Puiggròs. Deia la Begoña que la situació es podria col·lapsar. Volem parlar de la crisi dels purins. Ara mateix ho dèiem amb el doctor Flotats. Xavier Flotats és catedràtic d'Enginyeria Ambiental de la Universitat Politècnica de Catalunya. Però fent una mica de retrat de la situació que vivim a Catalunya, les comarques ramaderes de casa nostra estan, com dèiem, revolucionades. La reforma elèctrica del govern central amenaça les 6 plantes de reciclatge de purins instal·lades en territori català, 4 a Lleida i 2 a Osones. Totes han anat tancant en cadena, en senyal de protesta. Ara veiem, per exemple, la de Puiggròs. Les 6 plantes que comentem donen servei a 540 explotacions porcines. Catalunya ha demanat, en aquest sentit, una moratòria en l'aplicació de la reforma que disminueixi molt la prima, que és la subvenció energètica, a les plantes de tractaments de purins. El ministre Arias Cañete ha dit que no ho veu malament, però si la reforma tira endavant, passarem d'un cost de tractament de 6 euros per metre cúbic de purins a 50 euros. Per tant, la cosa s'encareix. A més, cal afegir també el gran perill de contaminació al medi ambient pels 600.000 metres cúbics de purins que es tractaven a l'any en aquestes plantes. Per tant, situem-nos, doctor Flotats, d'aquí a 4 o 5 mesos, quan la situació sigui, com explicava ara mateix la Begoña, de col·lapse, què pot passar? Bueno, és una bona... Si es col·lapsa, es col·lapsa. Sí, diguem, es col·lapsa, però això té unes conseqüències. Té conseqüències, sí. Ja, bàsicament és un tema de costos. O sigui, existeix, com ha dit en Eduard Cau, sí, existeix tecnologia. L'únic que per adoptar-la i aplicar-la i adaptar-la requereix temps. No es fan 3 o 4 mesos. No tenim 3 o 4 mesos per poder-ho fer. El problema que tenim aquí a Catalunya no és diferent de molts altres punts de la resta d'Espanya, d'Europa. En 2011 vam fer un estudi per la Comissió Europea per inventariar totes les plantes de tractament de dejeccions ramaderes que hi ha a Europa. En vam localitzar 19.000 d'instal·lacions. A Europa es produeixen 1.400 milions de tones de dejeccions ramaderes. Mm. És la tipologia de subproducte o residu que es produeix en més quantitat a qualsevol país. I el problema, bàsicament, és en zones concretes en els quals hi ha molta concentració de bestiar en poca terra. Cas d'Osona. I en el cas tenim Osona, tenim el Pla d'Urgell, la zona nord de les Garrigues i part del Segrià. Aquesta és la zona dels problemes i aquesta és la zona on es localitzen aquestes plantes. Mm-hmm. Aquestes plantes què fan? Aquestes plantes no eliminen els purins. El que fan és, mercès a la calor d'un procés de cogeneració que consumeix gas natural, o gas natural més biogàs produït pels purins a Juneda, en aquest cas, fan electricitat, i amb la calor residual evaporen l'aigua dels purins i tota aquella riquesa fertilitzant dels purins queda concentrada en un 5%. Això ja es pot transportar com a fertilitzant tan lluny com faci falta. Això és el que fan aquestes plantes. Tracten els purins. Tracten els purins, evidentment, és un procés complex, és molt complex, i redueixen, o sigui, concentren tot el poder fertilitzant en molt poca quantitat, en sec, de manera que sigui fàcil de transportar. Perquè els purins, no oblidem, és un material molt líquid i té l'ordre d'un 5% de sòlids, el 95% és aigua. Esclar, transportar el poder fertilitzant, quan ho fem amb un camion, bàsicament transportat d'aigua, és caríssim. Clar, en el moment en què això es va emmagatzemant, quin risc hi ha que això pugui passar a filtrar-se als aqüífers, als rius? No, totalment. O sigui, és alt. És alt. Diguem, els magatzems, diguem que al moment que es construeixen, demanen els permisos i han de complir unes condicions. Mm-hmm. El magatzem en si, teòricament, és impermeable. D'acord. El problema és que té una capacitat màxima. I ja estàvem veient que estava prou ple, aquest de Puiggròs. La mínima capacitat que demana la llei són 4 mesos. Mm-hmm. Pot haver alguna granja que tingui 6 mesos, 7 mesos. Mm-hmm. La solució és transportar-ho. Com que no hi haurà l'energia barata per poder-lo concentrar, no tindran més remei que gastar els diners en transport a lluny. I això és el que s'haurà de fer. I això de seguida pot pujar 15-20 euros al metro cúbic. Això és una despesa que els ramaders tenen poc marge comercial. No poden assumir. No poden assumir. Perquè són molts purins l'any. No, és a dir, la producció ramadera del sector porcí a Catalunya, per exemple... Les 6 plantes... O sigui, la producció ramadera mou al voltant d'uns 10... de 10 a 12 milions de tones de purins. Per això diuen que és inassumible, clar. I aquí, concretament, en aquestes zones concretes, aquestes 6 plantes es fan càrrec de 600.000 tones.
O sigui, no és ni el 50% del total. El problema és que aquestes plantes estan localitzades allà on realment fan falta. Allà n'hi ha molta granja i hi ha poca terra. Aquest és el problema. I llavors la solució, diguem, immediata és anar al sistema de sempre, és transportar-ho allà on fa falta, que serà molt lluny i, per tant, és una despesa. Molta granja i poca terra. Ara estic entenent també la resposta que vaig rebre fa pocs dies d'un ramader molt important aquí a casa nostra, que em deia, bueno, quin problema que teniu amb els purins? Li vaig preguntar, i em va dir, sí, però jo no tinc problema, diu, perquè jo tinc molta terra. Llavors vol dir que ells mateixos es gestionen l'eliminació dels seus purins. Sí, i aleshores, quin control hi ha sobre això? Perdoni, doctor, però sí. Un ramader té molta terra, ella gestiona els seus purins, però com sap ell la quantitat de nitrat d'aquells purins, que entre parèntesis són els pipis i les caques dels porcs, que es filtren a la terra i que aquesta terra després pot, en el seu moment, també desembocar en un aqüífer, en un riu, en un rierol... Home, està bastant estudiat. A Catalunya tenim, de fet, per totes les comunitats autònomes, tenim un codi de bones pràctiques agràries que diu com s'ha d'aplicar, diguem que no s'aboca, s'aplica o es fertilitza en purins. D'acord. Llavors, això s'ha de fer-ho unes èpoques determinades de l'any, l'època de tobat, s'ha de fer en unes condicions, amb unes dosis màximes que depenen del cultiu. Sí, això està bastant estudiat. A partir del moment en què no segueixes ni el Codi de Bones Pràctiques Agràries ni la normativa que publica la Generalitat i aboques... Ja no fertilitzes, aboques sí. Tot allò que tens perquè no saps què fer-ne, és allà on comencen els problemes de contaminació, pudors, evidentment, però sobretot contaminació del sol i de les aigües subterrànies. Vostè està preocupat per aquesta qüestió? Sí, clar. Està preocupat? Sí, evidentment. No, és que jo dic perquè tinc la sensació de que tots plegats, i bé, nosaltres, jo, és la segona vegada que tractem d'aquesta qüestió en pocs dies, però tots plegats, no sé fins a quin punt, li hem dedicat l'atenció suficient al tema dels purins i a les conseqüències que pot tenir això. Home, jo penso que, en general, només se sap que els purins fan pudor i que són un problema, però... Clar, però això seria la cosa menys important, que fas un pudor. És el problema dels ramaders. En general, és un problema de producció. Fixem-nos que hi ha aquestes primes, que, de fet, aquestes primes a la producció d'energia elèctrica, si l'energia tèrmica s'utilitza per tractar purins, que han baixat o baixen, si s'aprova l'ordre ministerial, baixen un 40%. Això voldria dir... És un 40%. Això voldria dir que... Si no s'utilitza aquest... Si no s'utilitza cap prima, si la prima fos zero... Si la prima fos zero, costaria entre 40 i 50 euros. Però ha baixat un 40%. Per tant, el que el ramader hauria de posar de la seva butxaca podria estar al voltant dels 15 euros. Però com pot ser que retirin unes ajudes, doctor, justament en un sector i en unes plantes que ajuden o que treballen en favor del medi ambient? Sí, aquí el Ministeri d'Agricultura diu alguna cosa. Aquí l'únic que ha dit alguna cosa és el Ministeri d'Indústria. Diu, nosaltres no tenim diners per pagar tot el problema. Però és que pretenen? Pretenen que ho paguin els ramaders? És clar, perquè el Ministeri d'Agricultura diu que... El ramader no pot, clar. El ramader no pot, no té marge. Pot aguantar fins a 6-7 euros. Hauria de pujar el preu de la carn. Anem al cas en el tema del sector econòmic. És a dir, la producció de purins, vostè abans subratllava que és un dels sectors importants a nivell de producció ramadera a casa nostra, a Catalunya. Què suposarà, per exemple, per la producció de porcs? Això voldrà dir encarir. Encarir el preu del porc. Encarir moltíssim. Encarir en un moment, que ja no sé si el ramader s'ho pot permetre. No, el que passa és que... A Catalunya, en altres llocs on hi ha més terra, no caldrà. No, però és clar, no es pot encarir, perquè el preu està uniformitzat, el preu està marcat pràcticament a tota Europa. Per tant, el que has de fer és fer com una reestructuració del sector per baixar costos, per exemple, que el pinso costi menys. I això és el que han aconseguit a Holanda. A Holanda estan pagant tractaments de purins d'entre 15 i 20 euros. I els ramaders s'ho poden permetre. Tenen una organització que els permet que el pinso costi menys. Permeti'm que el talli, però és que ens estan demanant pas ara mateix des de l'Audiència de Barcelona. Saben que estem molt pendents de la resolució de la jutja sobre la suspensió o ajornament del judici pel cas de l'hotel del Palau. Félix Millet, aquesta matinada s'ha trencat el fèmur i ara l'està visitant la forense judicial. Tenim en Roger Rovira davant de la porta mateix de l'Audiència de Barcelona. Ho dèiem abans, Roger, que estem absolutament perplexos per la coincidència d'aquest tractament justament el dia que Félix Millet havia de declarar i l'expectació que hi havia aquí a l'Audiència. Doncs sí, Helena, ha estat una notícia molt inesperada. Ara estem pendents que es torni a reprendre la vista del judici, perquè la jutge havia dit que a partir de les 11 es tornaria a fer la vista per decidir finalment què es fa, si s'acaba ajornant i suspenent el judici per més endavant o si es continua fent, tot i que Félix Millet no pugui estar present a la vista. Estem pendents que es pugui tornar a fer aquesta vista. Falta que la metge forense que ha anat a visitar a Félix Millet, es tracta d'un metge forense del Partit Judicial de Granollers, que s'ha desplaçat a l'hospital on està ingressat Félix Millet, doncs faci
aquest diagnòstic certifiqui si realment Fèlix Millet s'ha fet mal al fèmur i quin és l'abast de la lesió. Ens explicaven alguns dels advocats amb els que hem pogut parlar ara fa un moment que finalment Fèlix Millet no serà operat avui, serà operat demà, i segons ens explicaven aquests advocats que han parlat amb els familiars de Fèlix Millet que l'estan acompanyant en aquest moment a l'hospital, Fèlix Millet haurà d'estar ingressat a l'hospital almenys fins divendres. Per tant, aquesta setmana serà difícil que Fèlix Millet pogués venir, perquè fins divendres estaria ingressat i ja veuríem la setmana que ve. Sí, com sigui, aquesta lesió el que fa és que el cas ara es pugui allargar més. Fèlix Millet s'ha fet mal aquesta matinada a les 5, quan s'ha aixecat, que estava dormint al llit per anar al lavabo, i quan s'ha aixecat ha tingut una caiguda a l'ensopegar amb una estora, una petita estora, ens han explicat els advocats, que té a la seva habitació. De seguida ha estat traslladat a l'Hospital de Granollers i ara estem pendents de veure com quedarà això, si s'acabarà suspenent o si es continuarà fent el judici. Són partidaris, Roger Rovira, els advocats de Fèlix Millet, són partidaris de continuar el judici, donat que Fèlix Millet en el seu moment ja havia fet una primera declaració, són partidaris d'ajornar-lo, de suspendre'l? Sí, ara aquí hi ha diferents possibilitats i posicions. Hem parlat amb pràcticament tots els advocats. L'advocat de Fèlix Millet, l'advocat Horacio Oliva, ens explicava que ell és partidari que es desplaci una comitiva judicial a l'Hospital de Granollers, que li prengui declaració i que Fèlix Millet es ratifiqui amb el que va explicar en el seu moment en fase d'instrucció. I amb això, diu el seu advocat, n'hi hauria prou i no caldria que Fèlix Millet vingués a estar present en el judici. Diu que, a més, amb això seria suficient, perquè sembla ser que Fèlix Millet tenia previst no contestar cap pregunta de cap altre advocat i només la del seu advocat. Per tant, amb això n'hi hauria prou. Els altres advocats, els advocats de la resta dels acusats, les acusacions populars i també la Fiscalia, és una opció a les quals no els agrada, perquè el que ells volen és que Fèlix Millet pugui estar present, i creuen que s'hauria de suspendre, perquè Fèlix Millet ha d'estar present en tot moment per escoltar totes les declaracions que vagin passant en aquest judici. Una altra alternativa seria fer una videoconferència, tot i que seria força difícil. Sí, com sigui, Fèlix Millet no podrà venir fins que no estigui recuperat del tot, tot i que podria acabar venint amb muletes, amb crosses, o podria acabar venint amb una cadira de rodes. Ahir recordo, Roger, que la jutgessa, en un moment de les declaracions, explicava que ella no s'esperava que hi haguessin qüestions prèvies, motiu pel qual ahir no va declarar Fèlix Millet i Jordi Montull, perquè hi van haver algunes qüestions que ho van allargar, dilatant el temps, que, per cert, aquesta era una mica l'estratègia de la defensa de Fèlix Millet, i va dir que el que pretenia era que declarés Fèlix Millet i, en el seu moment, també Jordi Montull, de forma consecutiva, per veure una mica com eren unes declaracions i unes altres. Clar, aquesta manera de presentar el judici, ara ja no hi ha cap possibilitat que sigui així, no? Exacte. La jutge el que volia és que declaressin de manera seguida, perquè d'aquesta manera, en el cas de Montull, que era el segon que declarava, no pogués preparar les respostes a l'interrogatori, no coneixés les preguntes que se l'havien fet prèviament a Millet i no pogués preparar-ho en un dia a vista. Ara, això no podrà ser així, perquè Fèlix Millet difícilment podrà venir per les acusacions populars que estan representades aquí en el judici. Totes aquestes qüestions prèvies que es van fer ahir eren una tàctica, diuen ells, per part de les defenses, per allargar el procés, per dilatar-lo, per fer que trigui més en fer-se el cas. I les mateixes defenses van intentar que se suspengués el judici, dient que aquest cas, el cas de l'Hotel del Palau, diuen que s'hauria d'haver jutjat amb el cas de l'espoli del Palau de la Música, que encara no té data de judici. Finalment, ahir la jutge va desestimar això i, en principi, ahir es deia que es continuaria el judici avui en normalitat, es jutjaria només aquest cas a part, però ara hi ha hagut aquesta notícia inesperada que ho deixa tot en l'aire i estem molt pendents d'aviam què acaba decidint la jutge, però tot indica que acabarà suspenent el judici. Gràcies, Roger Rovira, i nosaltres tornarem a connectar de seguida, tan bon punt hi hagi notícia d'última hora en aquest sentit, tant si sabem si la jutge acaba ajornant o acaba suspenent el judici pel cas de l'Hotel del Palau, que recordem que arriba 4 anys i mig després dels fets. Déu-n'hi-do, estàvem parlant amb el doctor Flotats de la gestió, difícil gestió dels purins, un cop es puguin retirar o disminuir molt aquestes ajudes que reben aquestes plantes de cogeneració. Això té algun efecte sobre les persones? El fet que es puguin justament tancar aquestes plantes, que això té una repercussió, lògicament, en la producció ramadera, n'hem parlat abans, però el tractament de purins i les conseqüències que pogués tenir en les seves filtracions en l'aigua, quin dany podria fer això? La qualitat de l'aigua està molt monitoritzada. O sigui, ningú beu aigua que estigui contaminada, perquè, diguem, tota la xarxa de mesures de l'Agència Catalana de l'Aigua ja fa que això no passi. Això no passarà. Jo no compto que això pugui crear un problema
Sí, a les persones no perquè el problema no existeixi, sinó perquè tenim els mecanismes de prevenció. Per frenar-ho. Però el moment en què això s'acumuli, com es gestionarà això? No, això, evidentment, és un problema. Hi ha tecnologia, però la tecnologia és més complicada, per tant, més cara, conforme més difícil és el problema. I els problemes difícils estan en zones d'alta concentració. S'està fent difícil. Els sistemes d'evaporar no són estranys, no és una cosa específica per 6 plantes de Catalunya. Per exemple, en el mateix ordre, o proposta d'ordre, també es preveu una baixada en la prima als sistemes d'assecatge de tots els residus de l'oli d'oliva. El que passa és que en lloc de baixar un 40%, només baixen entre un 10 i un 14. Diu, diguem-me quines diferències fem, no? Sembla que sigui més important l'oli d'oliva que la carn de porc. També a Catalunya hi ha 9 plantes d'assecatge de fangs de depuradora, o sigui, allò que produeixen els humans, que també tenim tendència a concentrar-nos en uns sons molt concrets, que són les ciutats. També produïm uns fangs de les depuradores que no es poden utilitzar com a adob perquè no tenim terres de cultiu. Per tant, s'han d'assecar, ja sigui per incinerar després o ja sigui per transportar a zones. Jo volia destacar una cosa, i és que el sector per si és un sector productor, diguem, potent, produeix en quantitat i cada vegada amb més qualitat. A més, és un sector exportador i, per tant, com qualsevol país, hauria d'intentar protegir la seva pròpia indústria. Això no passa? I en aquest sentit, ara, per aquí vaig. En aquest sentit, el primer que hauria de passar, com a resposta d'aquesta situació, que és una situació que ja es veia venir de feia anys, és que no tots recaiguin en l'esglaó més feble, que és el ramader. Tenim tota una cadena productiva, tenim els fabricants de pinsos, tenim els escorxadors... Això explicava vostè, però això ho veu possible aquí? No, és que... De baixar el preu del pinso, com... Bueno, baixar, esclar, diguem, això és intentar anar a un control dels mercats internacionals, perquè, diguem, el blat de moro o el gra no ens el produïm tot nosaltres, no tenim prou capacitat. Ens ve de Brasil, ens ve d'Argentina, de diferents llocs. Per tant, s'ha de tenir una certa presència internacional. I el primer que cal és que les grans empreses productores de porcí s'uneixin per tenir una plataforma conjunta. És a dir, corresponsabilitzar tota la cadena de producció. Tota la cadena productiva. Clar. Clar, perquè és que si no tot cau en el sabó més feble. És aquell que té l'animal i, a més, té els purins. És que jo, a més, vostè explicant-ho, ho explica tan clar, tinc la sensació que estem en un carreró sense sortida. És a dir, hi ha un ramader que té una explotació que gestiona aquests purins, que deixa de rebre unes ajudes o que se li disminueixen molt, se sent col·lapsat, per tant, es pot veure abocat al tancament. Hi ha una realitat, i és que tenim molts porcs que fan i que generen molts purins, que s'han de gestionar d'alguna manera. De moment, això sembla que s'encarirà molt el preu. El ramader no ho pot assumir, a no ser que pugi el preu de la carn, que sembla que no pot pujar el preu de la carn, no pot pujar perquè el consumidor tampoc no està disposat a pagar més pel preu de la carn de porc. Per tant, jo tinc la sensació que no hi ha una solució fàcil amb aquest tema. No hi ha una solució. Que per això l'estem tractant. Però que no sabria tampoc dir per on passa la solució en aquesta corresponsabilitat de la cadena productiva, que deia vostè. Aquesta és una, perquè els costos bàsicament augmenten. Llavors, com es transmeten aquests costos? O s'assumeixen o no s'assumeixen? Si no s'assumeixen, moltes granges, no totes, aquelles que estan en llocs problemàtics, moltes d'elles diran no poden. O si alguna, per algun motiu, aconsegueix tenir un sistema de producció que faci que tingui molt marge comercial, doncs aquest podrà agafar la cuva i portar-lo més lluny. Ja està. O fer alguna planta a casa. Sí, hi ha plantes a nivell casual, però és una inversió. És una inversió, però la majoria d'aquestes soluciona un problema concret, el problema del nitrogen, o el problema del fòsfor, o com obtenir energia a partir dels purins. Aquesta és una cosa també important, perquè també han baixat de l'ordre d'un 40% les primes a la producció d'energia elèctrica a partir del biogàs. El biogàs és un gas que pots obtenir a partir dels fems, dels purins i dels residus orgànics, amb el qual aquest gas pots fer electricitat i vendre'l a la xarxa. Vens a la xarxa. Bé, doncs a Catalunya hi ha 11 plantes de biogàs, a granges, que ho fan. Aquests també els baixen la prima un 40%. Això volia dir que cada país intenta protegir la seva indústria, i aquí a Espanya sembla que no la protegim. A Alemanya, per exemple, hi ha de l'hora de 7.400 plantes d'aquestes de biogàs. 7.400. I paguen el quilowatt hora, les plantes més petites, al voltant dels 20 cèntims d'euro.
Ara, fins ara, a Espanya es pagava 14 cèntims d'euro, entre 14 i 15, i amb aquesta baixada es pagarà 10, o sigui, la meitat que Alemanya. Una pregunta... És brutal. Doctor Flotats, una pregunta. Per què es redueix aquesta ajuda, aquestes plantes de cogeneració? Per retallades generals. Amb retallades generals? No és que es vulgui afavorir les elèctriques ni res de tot això? Jo no tinc informació com per poder fer una afirmació tan forta com aquesta. No, la pregunto, ho pregunto. En tot cas, el dèficit tarifari, que molts han donat les culpes, que era degut a les energies renovables, de fet, jo no ho tinc tan clar, però, en tot cas, el que ara fan amb aquesta ordre... És una petita part. Una petita part del dèficit tarifari. Amb la nova ordre, el que es pretén és fer una baixada general a les remuneracions a les energies renovables, energies produïdes per cogeneració i energies produïdes a partir de residus. Diguem, és més, per calcular aquestes tarifes, només comptabilitza el Ministeri les inversions de totes les instal·lacions, les inversions que són purament energètiques. En el cas dels purins, una planta d'aquestes ha costat un mínim de 20 milions d'euros. 20 milions d'euros que, evidentment, cap ramader té la butxaca i, per tant, s'han anat a inversors que volen cobrar els seus interessos. Aquí hi ha un tema de deslealtat, perquè quan es va començar a promoure aquestes plantes, l'any 1998, i llavors va haver-hi una revisió l'any 2007, però l'any 2008 deia que aquestes plantes, si el seu temps de vida era de 15 anys, s'asseguraria que hi hauria una prima durant aquests 15 anys. Clar, això, amb això un banc pot donar un crèdit. Dius, tenim 15 anys per endavant. Ara, alguna planta, n'hi ha una, la de Masies de Voltregà, que farà els 15 anys dintre de res. Per això aquests ja sabien una mica de què anaven. Però hi ha alguna planta que es va inaugurar l'any 2007 que és que no està ni el 50% de la seva vida. Aquests hauran de tornar els crèdits al banc. De quina manera? És per demanar al govern. Jo diria que, home, aviam, les plantes aquestes consumeixen gas natural. I cap govern de dretes ni d'esquerres pot assegurar que subvencionarà el consum de gas natural per sempre més. Per tant, aquí hi havia uns anys i alguna planta aviat ho complirà. Però és que hi ha plantes que no han tingut la possibilitat ni de recuperar la inversió. O sigui, aquests ho tenen complicat. Jo diria que ara el que caldria realment és una moratòria on es pogués fixar un termini de dir, mireu, heu de buscar la tecnologia per substituir això a dos, tres anys vista. S'ha mostrat favorable, no?, en aquesta moratòria. Sí, jo diria que com a mínim hauríem de parlar de dos, tres anys vista. No podem parlar de sis mesos. No, perquè no és suficient. És impossible. És que encara que avui tinguem la tecnologia aquí preparada i els plànols constructius, només començar a construir ja pot ser un any. Ja és imaginat. Clar. Doctor Flotats, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui als matins de TV3. Han estat molt aclaridores les seves explicacions. A més, gràcies també pel detall, perquè fixa't quina corbata que ens porta. Ja ho he vist. El doctor Flotats. Una corbata, permeti'm que també la puguin veure els espectadors, perquè de lluny es pot veure plena de porquets, vents... És una corbata per l'ocasió. És una corbata per l'ocasió, però com que vostè se l'ha posat per l'ocasió, m'ha agradat justament que també la puguin veure ells. Moltes gràcies. Moltes gràcies per acompanyar-nos avui, deia, als matins de TV3.